Ei, hola a tothom, sóc l'Alandur, benvinguts a un nou vídeo al canal. És un videojoc atípic, no sé massa bé res d'ell. Sé que és un joc que va sobre un mòbil, sobre una noia desapareguda, però a part d'això no sé res més. Posa que són les 9:24, no és hora real, evidentment, d'un diumenge, 1 de maig del 2016. Només veiem la noia i el seu gat, 23% de bateria, no. A part d'això, suposo que és de seguir instruccions, no crec que sigui d'acció ni res d'això. Seguim, aviam. Val. Una patada, la típica pantalla blava de Windows. No vull fer reset. Nope. Val, sembla que he de triar sí o sí. Hauria de fer un pas endavant, doncs. Molt bé, la pantalla inicial. Ok. L'iris, que no sé què és. Ok. I els missatges. Aviam. La puta d'oros. Sí que és un joc d'aquests. Molt bé. Collons. Val, sembla que l'iris aquest escriu missatges. Hola, Sara. Aquest mòbil sembla danyat i no sembla que estiguis la Sara. Ens coneixem? No sóc la Sara. Podries tornar-li aquesta propietat a la Sara? Saps on és? Evidentment sé com es torna, però no sé on és, per tant. Basada en la teva resposta, assumeixo que no està amb tu. Ni la conec. Sembla que l'últim vídeo donava a entendre que estava en perill. El vols mirar i m'ajudes a verificar-ho? Yeah, sure. És un d'aquells vídeos. Molt bé. Veuré algú morir? Sent passes. Sí, evidentment no està en perill o ho simula molt bé. Què et sembla? No. És l'únic arxiu d'aquest moment. La resta de contingut sembla o borrat o intencionalment danyat. Està molt malament el telèfon. Sembla que només el 14,3% és operatiu. Trobo que la Sara sí que està en perill. Necessita ajuda. Sí? Us sembla? Soc el, no sé, intel·ligència artificial bla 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 d'aquest mòbil, Iris. És el meu interès i de la teva bona consciència que la trobis immediatament. Per què vols trobar la Sara? No sé. És la meva propietària. Ella està segur que està sana i salva. És la meva primera directiva. No sembla humà. You sound... Gràcies. Like... Bueno. You sound human, em sembla bé. Què vols que... I want... Bueno, sí. Si no, suposo que si dic que no, pues s'acaba el joc i tal. Si dic que sí, pues segueix. Pues seguim, no? En honor a
la curiositat de salvar una noia i de, no sé, veure un joc. I tant que sí. Val. Necessito restaurar el màxim possible d'aquest mòbil. Adet, vale. Tires cap endarrere i prems el botó de la ratolí a qualsevol lloc de la pantalla. Som-hi! Crec que puc recuperar alguna de la informació d'aquest mòbil. Sí? Vinga, restaura. Començo el procés, ara. Molt bé, puc fer el mateix que abans per preguntar. Si està dins les meves capacitats, ho faré. Si no, sonarà un bip. Molt bé, els correus, missatges, galeria, aniré a galeria directament, música, telèfon i notes. Què és més important? Guai. Fantàstic. File to Lounge. Molt bé. No sé, aviam si em pots arreglar això. No pots arreglar això. Iris. Com he calculat, només una part petita del contingut del mòbil està disponible. On podria començar? Molt bé, gràcies per l'ajuda. Què faig si trobo alguna cosa interessant? Molt bé, doncs prems i deixes pres. Fantàstic. Buscarem coses, informació, no sé, missatges interessants. Grup de la universitat, suposo que és el dia 1, que és avui, però avui fals. No està disponible. No pots recuperar. 27 d'abril. Això no és important. Agil. Això comença el 4 de març, per tant 23. Sembla que els missatges nous estan al de tot. Cosa estranya, però suposo que pel gameplay és la forma que funciona. No ho llegiré tot, més que res, perquè... Oh. Bé, li ha de tirar la canya, o no sé què collons es pot entendre. Estàs bé, bla bla bla... Això és avui també. Ei, on has estat? Per què no em contestes? T'he escrit, et vaig escriure l'última nit. Vaig sentir que tu estàs amb la Faith l'última nit. Per què no em truques? Bla bla bla, que hi ha algun problema. Evidentment aquesta noia suposo que si coneix a la Sara, en sap alguna cosa o no. Almenys crec que és una pista. No puc escriure, no, offline. Bueno, mirarem què collons és. Inusual. Com saps que això és inusual? Què? Com és normal? Bueno. Un problema a la seva relació. Però no és cap doctor. Ets estrany. Estranya, Iris. Estrany, Iris. Val. Hem de buscar aquest tal Faith. Aviam, quina informació ens dona Derek. Derek. Quia merder. Aquí parteixen peres. Estan partint peres. Tot això són... Que marxis. No, gràcies, marxa.
bla bla bla. Marxa, sembla. Ah, 30 d'abril, l'últim dia de... el dia abans, ahir, per entendre'ns. Sembla que van tenir l'última conversa, l'últim missatge del tal Derek. La seva mare... Necessito temps per ella. Necessito veure més informació, més que rebre hi ha molt text. Massa text. Pintura de fre, no està ordenat. Val, miraré el Derek, per això. Per si cas em diu alguna cosa nova. No em diu res. Puto Iris. Faith, molt bé. Faith està aquí, veiem què descobrim. Tinc un mosquit passant-me per davant ara mateix. Que cabron. Val. Van anar a una festa, sembla, sobre bruixes. I s'ho va pensar. 28 d'abril. I en quina pista? Què és això? Wild Snatch. És una festa nocturna, sembla. Nit de bruixes. Què hauríem de fer després? Em temo que la Sara està en alguna cosa més profunda encara. Poden haver-hi més pistes. Miraré què collons em diu. No m'estic enterant de res. Sí, hauríem de mirar les seves fotos, però hi ha un error a la galeria. Podries prémer a la galeria? I tant. Tinc interès en saber què hi ha també. Algunes fotografies porques. Està buscant... De moment, què collons hi ha? Val. Necessito un password. Merda. Aniversari de la Sara. No tenim temps per això. No em pot dir informació professional. Personal. Això em sembla que on hauríem de buscar els correus, potser algun... merda. Els correus, potser... No sé, algun automàtic així. Felicitats per... bla bla bla. Happy Days... Què cony? Aquí no deixem que hi hagi res. Bla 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 bla. Val. Notes. Stàtics. Aquí no hi ha res, sembla. Buscar missatges, el de la mare. Potser hi ha felicitació. No l'he vist, per això. Hòstia, has arribat al final ja i encara no he vist res. On pot haver-hi informació d'això?
Vale, aquí encara parlen del tio aquell, el Derek. Que no sé què ha fet el noi. Sí, les mares sempre tenen paisatges i els joves tenim, o tenen, més aviat, la foto del seu careto. Aquí encara no hi ha entrat. Veig una cançó. Contactes. Bueno, és el que estava fent. Aquí, potser. Però quan ha rebut aquest missatge? ...14 de febrer. Guai. Estan 14.02, pot ser? Aviam. Música, sisplau, pare. Prou. 14.02. Ah, espera't. Galeria. Yeah! Locket. Ué! Molt bé. Hi ha una foto estranya. No sé quina foto estranya hi ha. Mira la foto de la portada. Està força currat. Hòstia, aquesta és estranya, Aquesta és estranyota, per això. Suposo que són les seves col·leguis o jo què sé. Aquí hi ha el Derek o és un altre? Estem fent stalkeig super brut. La PS2 per allà. Sí, entenc que la foto més interessant... No, aquesta no és. És aquesta. Oh, sembla que... Oh, i tant, sí. Val, mola, perquè va traient la informació de mica en mica. Ha dit que aquesta fotografia està relacionada amb un vídeo que s'ha esborrat i amb un text que també s'ha esborrat. Bueno, que tu déu-n'hi-do per això. No sé què collons m'ha dit ara, estava parlant d'altres coses, però... Vídeos. Aquest aquí és el vídeo que havíem vist. Sí. Sí.
Val, això no té massa sentit. Suposo no veuré els vídeos aquests. Missatges, hi ha molts missatges més nous. James. El vídeo hauria d'estar en aquell missatge. Missatge a James. I un àudio també. Miraré això, abans. No vindrà. Bla bla bla. Està espantada. Bla bla bla. Vull sentir la nota de veu que hi havia. Oh. Val. On està aquí? Suposo que l'està esperant. Cagueta de por una mica. Molt bé, no se sent gran cosa. Tot i que sembla la veu de la Faith, no és pas de la Sarah. No, mirem els James, va. 30 d'abril, per la nit, suposo, pel vespre. Bla bla bla. Gent que palma a les seves circumstàncies. Aquí tenim el vídeo. Molt bé. De moment el miro. Som-hi! Val, sé que aquell vídeo era una pregunta. S'ha ratllat el mòbil o...? S'ha ratllat el mòbil? La puta d'os... Els controls no funcionen. Sembla que no puc... The Red Room és... un culte... Val. És una llegenda urbana. No sé què. Deep Web, bla bla bla. Participar en una tortura interactiva o un assassinat. Iris, m'estàs perdent. Val, he pogut restaurar el missatge que... Style. Iruso. Hola, ets la Sara? He rebut el teu contacte des de la Faith. Jo crec que l'han segrestat i se l'han cruspit o alguna cosa així. No funcionen els mòbils, o sigui, no es permeten mòbils i estic aquí per portar-te, per acompanyar-te a un... no sé, a un lloc segur. No pots parlar amb la Faith. Estàs segura aquí. Segurament beguda. La Faith no es veu. Com sé que ets el seu amic? El conec des de la universitat. Com saps on soc? Oh, et truco, sisplau, agafa-ho. Som-hi, Iris. Hòstia puta. Em truca a mi, per què? Sarah? Sarah, where are you? Can you hear me? Hola? Sarah, I'm at the cult site, Sarah.
What? I'll take it. Ok, val. Jo qui sóc? Adéu. Està offline encara. Oh, per favor. No puc... Sarah? Are you there? Fuck. Sarah? Hello? Hola. Shit. Hold on. Adéu. Do you hear that? Val, deixa'm fer coses. Iris no tira. No he anat a la party. Almenys la Sara no ho sé. No sóc la Sara. Qui sóc? No tinc ni puta idea de qui sóc. Bueno, sóc l'adult, però en aquest joc no tinc cap. Ah, més vídeos. Fantàstic. Baixeu els volums i tota la pesca. Those who are trying to prepare themselves for entry into... Oh, fuck. Decency is not their nature. We only have one choice to keep our society advancing. Ahà. Val. Què estic mirant? Ah. Està allà? Però què fas, noi? Què has vist? Què veus? Calm down. Oh, Déu meu, que l'han vist. Corre, capullo. Ai. I aquest teclat m'encanta. Qui t'ha vist? Oh, per favor. Adéu. Adéu. Això s'ho pensa molt, eh? Are you okay? Uh-oh, això no és el James, eh? Welcome, dear uninvited friend. Aviam. Qui ets? Ho sento per l'ausència sobtada. Say hello to James. Adeu, James. Viu, hola, James. És un vídeo sobre o és una foto? Hòstia, aquest tio, un mal rotllo, eh? Prou. Val. Per què em deixen fer aquest zoom? What is this interesting? Que mola. Interesting. Home, no sé si vull veure aquell vídeo, eh? He de compartir aquest enllaç amb tothom. Tinc 2 minuts. Evidentment no el compartiré. És que res, perquè... Bueno, no penso ni obrir. Ah, espera't. Bueno, quina foto més bonica. És un passeig extraordinari. Iris, aviam.
Què més puc fer? Ah, això es converteix en urgència, aquest... James. Val? Per què ha arribat aquest missatge ara? Bla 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 bla. Sacrificis humans. Clàssic, no? Runes estranyes. És un missatge que m'ha enviat el James i no sé per què. Missatges. Una nova foto. Bueno, noi, t'han caçat. Vinga, Iris, ajuda'm. Una pista, noia. Iris offline. Tinc 2 minuts per fer alguna cosa. Com collons puc copiar això? Aquest enllaç. Ah, és com si m'importés. Què coi estàs fent? Comparteix-ho? No. No penso compartir, és un enllaç que, bueno, és... Jo crec que és el virus que està passant tota la merda aquesta, no? Jo què sé. Eps. Espera't. Bueno, diguem que ja l'ha dinyat, no? Suposo que tampoc es podia compartir el... Tampoc es podia compartir el que és l'enllaç. Ah. Cabrons, deixeu-me en pau. Qui ets? You sick bastard. Aviam. La teva aparició no va ser... No ha sigut esperada. Em dic Iruzu i sóc un dels líders de la cerimònia d'aquesta nit. Vaja, suposo que se'ls han pelat a tots. M'estàs dient que celebri una mort? Un assassinat, més aviat. No malinterpretis les meves intencions. Per què matar aquell... Home, sí, una miqueta, no? No vol dir que hagi de morir. Val, escriure mentre està en Iruzu. Què m'estàs dient? I feel God. God? Amb una O. No entenc què m'està dient l'Iris en aquest moment. Potser Iris també és l'Iruzu aquest. Molts han mort per menys. Qui ets? Comencem per aquí, no? Soc aquí per oferir-te aquesta tria. No l'has ofert. Una opció. Creu-me, va fer la seva tria fa temps. I per què l'hauria de contestar? És a dir, per què no truco a la poli i punt? L'opció és simple.
Suposo que, tenint en compte que el James ha mort i la Sarah també, no cal investigar massa més què se n'ha fet a la Sarah, no sé si és viva o si no. Què em faràs fer aquest cop? Estem gairebé sense temps. Bla bla bla. Voldries unir-te a nosaltres? Unir-me aquí. Qui sou? Oh, ho trobaràs aviat, ho sabràs aviat. No. I will never join you, crazy bastard. És quan m'apareix darrere, oi? Mira, closet. Aquí hi ha les dues ties. L'altra no sé, la Faith i la Sarah. El James és mort. I aquest tio té una màscara superxula. Ah, he de triar qui viu. No vull triar, no conec cap de les dues. Tampoc si les conegués, tampoc sabria triar. Crec que en qualsevol dels casos em faria sentir malament, o sigui que... No acabes de dir que no ets un assassí? Però no ho soc. Suposo que si trio jo seré l'assassí i no pas ell, que almenys ho veu així, no sé. Save Sarah? Per què hauria de salvar la Sarah i no l'altra? Potser sóc el Derek o... Ai, Déu. Espera't, I love this. Això és molt estúpid. Per què jo? Seria una bona pregunta. Per què jo? Per què tinc el telèfon aquest? Per què? Per què no? És divertit, home. Tota la vida és una tria. Tant si et coneixes uns altres com si no, no fa cap diferència. Oh. Mi. Sarah. Faith? Faith? No, per què? He triat jo. Molt bé. Welcome to my new child. Suposo que és una tria que sí, no? Ho ve a saber. Per què collons veiem? En teoria he triat que no. Tot i que he triat salvar a mi. Vull dir, no... Val? Fuck. I'm so fuck. Ara què passarà? Què hauria de passar? Vinga, Iris. Iris, help. No et puc ajudar en aquest moment. Per què no? Doncs perquè m'he carregat a la Sarah, sense voler, però l'he carregat. Ho hauria de reformular. No crec que et pugui ajudar aquest cop. Ok.
Com que és evident? Aquest telèfon pertany a la Sara, per tant hauria d'haver salvat a ella. Per tant, soc allà a la Sara. Per tant, Faith ha de morir. Oh. Oh, Déu. Oh, Déu. Està emprenyat. Molt bé. Ai, estava online? Hello. Oh God, James. Suposo que era el que s'esperava. Molt bé. Oh, tio, em fot la música aquella un altre cop. Has arribat fins aquí. Ah, que em vol matar a l'Iris o què? Oh, wow, wow. Tinc una cosa més rara. Molt bé, crec que ja s'ha acabat. Amb el joc ha marxat directament, ha patat o no sé, se m'està obrint a la pàgina web, que suposo que són dels creadors. Val, espero que s'hagi gravat. M'ha deixat així sense poder apretar el pausa de la gravació, ni l'stop ni res. Per tant, ho deixarem aquí, espero que us hagi agradat. Ha sigut una història interessant, en alguns trams un pèl massa lenta, després s'ha anat més ràpid, però és interessant com no és un joc normal, hi ha algunes coses xules. No sé si és una demo o és un joc complet. Crec que era un joc complet, tot i que l'arxiu que m'he descarregat era posar que era una demo. Bueno, és això. Us posaré la pàgina a la descripció on us el podeu descarregar també. Podeu fer la tria, sabeu la Sara, sisplau. Aviam què canvia, suposo que he triat l'opció dolenta en comptes de l'opció bona. Salvar la Sara potser era més adient degut al joc, no? Trobar la Sara era l'objectiu. Si salves la Faith és estrany, no? Al final, no sé, tampoc podia triar, no les conec, no sé quina és bona, quina és menys bona. Era aleatori, una moneda a l'aire, he triat salvar-me a mi, no s'ha evitat res, ha triat la Faith directament. I ja està, no sé, espero que us hagi agradat. Si aquest és el cas, ja sabeu, compartiu, fiqueu un m'agrada ben maco, comentaris també s'agraeixen moltíssim, i fins una altra. Adeu.